un altre dos, tres anys, eh? Hola. Saben res? Arrere. En aquell costat allà, allà un altre dos, tres anys. Papàs i mamàs. Estan tots aquí. Estan tots aquí de sal. Sí. Començam una compta enrere. Ei, vinga, vol-vos sentir tot ben fort. Començam per 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gracias.